justament per això entenem que és tan important el debat, perquè aquest debat també permet veure quins són els punts de connexió i els punts de divergència. O sigui, que els punts de connexió i de divergències no vinguin donats per quines persones hi ha en una llista o en una altra, sinó que els punts de connexió i divergència vinguin donats per quin projecte hi ha per Podem Catalunya. I a partir d'aquí, si al final se tracta de treballar per un projecte que és resultat d'un debat comú i ampli i on han participat moltes persones, en teoria, i si ens creiem això, de que decidim des de baix i de que decidim junts i de que tot això, doncs no ha de ser una cosa de noms. Però clar, justament la manca de debat fa que sense debat al final tot queda en una qüestió de persones. Aviam qui és aquesta llista, qui és l'altra i aquest... Això és el que hem de superar, perquè si no estaríem una mica... no sé si dir-li vella política o com, però vull dir, això és el que hem de superar, hem de construir el projecte. Imagina't que fruit d'aquest debat tots estem d'acord en quin és el camí a seguir. Això podria passar. Com que a més ens creiem que som plurals i que tenim moltes coses a debatre i ens passarem hores debatint, segurament això no passarà, però això és bo. Això és bo. I si passa, bueno, en aquest país també estem acostumats també a... Potser empatem.